El meu avi era un baríton i va passar aquí molts anys estiuejant i aleshores en homenatge a ell i per mantenir la seva memòria doncs jo vaig començar a organitzar el festival Marcos Redondo fa 11 anys. Ha canviat que ens hem de posar la mascareta, que hem de tenir la distància entre persona i persona, que ja han posat unes senyals perquè tothom sàpiga on ha de seure. Hi haurà un control de temperatura també de cada persona, hi haurà el gel també a la porta, és dir, bueno, hi ha un aforament del 50%, perquè normalment aquesta església té un aforament de 300 persones i en aquest cas pues, acceptem el 50%. I l'altre festival que farem la setmana que ve, que també serà aquí a l'església, doncs farem exactament el mateix. Ha sigut complexa, ha sigut difícil, però jo crec que ho hem lluitat i hem aconseguit, amb totes les mides de seguretat necessàries, poder fer el festival i que la gent doncs, pugui disfrutar i d'això es tracta. No? Crec que des de luego és un privilegi poder tenir un concert d'aquest nivell a Viladrau. A veure, també lògicament estem en compte de que la situació de la malaltia que corre per ahí, doncs cap dubte de que això doncs, no és bo pel poble ni per events com aquest. Però en qualsevol cas, prenent cura, la mascareta i tot això i la distància, crec que és obligatori d'estar-hi després de l'esforç i dels anys que es fa això.
il faut oublier tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus, le temps perdu. Doncs tenim un altre concert que espero que també la gent disfruti molt, que és la música francesa, que ens agrada a tots molt, i amb la Paloma Berganza, que és una gran cantant, i dos músics que l'acompanyen, el piano i el contrabaix, que són el Miguel i l'Eloi Arzabal. Bueno, de cara a l'any que ve tot depèn molt del Covid i de les circumstàncies. Jo ja tinc pràcticament mitja paraulat la gent que contractarem, perquè m'agrada fer-ho d'un any per un altre, perquè si no doncs costa molt lligar dates i que la gent doncs al mes de vacances pugui gaudir dels millors músics, no? I bueno, ja això és una sorpresa el que serà l'any que ve. Que està agafant renom i que, a veure, Marco Redondo és una persona que aquí a Viladrau, si parla sobretot amb la gent gran, se'n recorda dels concerts que es feien abans a casa seva. I ara actualment doncs, la gent sap qui és en Marco Redondo, esperem que continuï. Bona, la setmana passada doncs, van venir unes 70 persones i aquesta nit esperem que o 70 o més, fins a 150 poden venir.